Vaig notar com una espècie de nòdul. Vaig anar al meu metge de família i em va demanar una mamografia per confirmar o descartar el diagnòstic. I em van fer una mamografia i aleshores el dia següent se'm va citar per una biòpsia. Després les ginecòlogues, molt amables, em van dir que sí, que efectivament que el que tenia no era bo i que s'havia de tractar. Després del tractament se'm va operar, se'm va fer una reducció de mames i he quedat molt contenta i després vaig fer el que era el procés de radioteràpia. Potser la primera setmana sí que és una mica de plorar i que un cop has canalitzat les emocions et recolzis en les persones que t'estimen de debò. Estic molt bé, molt bé. Molt bé, vaig fer l'última revisió, vas fent revisions i l'última revisió ha estat fa poquet i ja estic, em trobo molt bé. Què se't passava al cap? Que m'ha tocat, que això s'ha de lluitar, que això s'ha de lluitar.